Hola, benvinguts i benvingudes al Debat Obert. El ple municipal del mes de gener va abordar qüestions importants. Entre altres, el ple va mostrar el seu rebuig a la reforma de la llei de l'avortament, va acordar instar la Generalitat a recuperar la gratuïtat del viatge de les fonts i va mostrar la disconformitat amb l'increment de tarifes establert per l'Autoritat del Transport Metropolità. Però, sens dubte, els moments més intensos de la sessió van girar entorn del debat sobre el procés sobiranista. I és que es van presentar dues mocions que pivotaven sobre el dret a decidir. L'una plantejava l'adhesió de l'Ajuntament al Pacte Terrassenc pel dret a decidir, aquesta va tirar endavant, i l'altra volia donar suport a la petició del Parlament al Congrés per a que es traspassi la competència per convocar referèndums a la Generalitat en virtut de l'article 150.2 de la Constitució. Aquesta no va prosperar. Avui en parlarem d'aquestes qüestions amb els nostres convidats, que són en primer lloc el senyor Amadeu Aguado, del PSC. Benvingut. Gràcies. La senyora Mariona Vigués, de Convergència i Unió. Benvinguda. Gràcies. El senyor Gabriel Turma, del Partit Popular, benvingut. Hola, què tal? I finalment el senyor Manel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Benvingut. Què tal? Senyor Aguado, com s'explica el capteniment del PSC? Vostès van votar que sí a la primera moció, de l'adhesió al pacte de Terrassenc pel dret a decidir, en canvi que no a donar recolzament, a donar suport a aquesta petició que el Parlament ha fet al Congrés de que li sigui traspassada la competència per convocar referèndum. Bé, nosaltres vam donar suport perquè presentàvem l'adhesió de l'Ajuntament dintre de la nostra proposta. Un dels punts que presentàvem era l'adhesió al pacte Terrassenc del dret a decidir. Val a dir que setmanes enrere vam plantejar-nos de presentar la proposta que vam presentar, diguem-ne, que d'alguna manera estava a favor del dret a decidir i d'una consulta legal i acordada, i doncs, assabentats doncs, de la presència de la plataforma, diguem-ne, del dret a decidir local, vam considerar que era un bon moment per oficialitzar, o per, si més no, un bon marc doncs, per diguem-ne, aprovar o no l'adhesió del propi Ajuntament. No? Sovint es veuen diferenciades les dues coses, però les dues propostes són, les dues parlen del dret a decidir. Nosaltres, quan parlem del dret a decidir, volem dir que tots els catalans i les catalanes puguin expressar-se amb llibertat quin ha de ser el futur de Catalunya respecte al reste d'Espanya i d'Europa. I a partir d'aquí, doncs, que cada ciutadà contempli aquelles opcions que creu que han de ser les adequades. I també ho fem, val dir-ho, des d'una posició de dir que tal com estem no podem continuar. És a dir, la relació Catalunya-Espanya amb aquesta tensió no pot continuar. I nosaltres ens situem en una posició, diguem-ne, d'equilibri de no tensió, diguem-ne. Perquè ens trobem de que hi ha un Partit Popular a Madrid doncs, que, diguem-ne, tiba molt fort amb aquest tema, recentralitza molt, és unionista al 100%, en moments doncs, que precisament nosaltres el que estem dient que no és això el que volem els catalans, i una Convergència i Unió, Esquerra i Iniciativa que tensionen per l'altre costat, diguem-ne, que més del dret a decidir ens parlen d'independència, no? En el sentit de dir, nosaltres som un partit de que creiem que això no pot continuar així, les coses, les relacions Catalunya-Espanya no poden ser aquestes, hem d'avançar, i avançar amb llibertat, evidentment, i que el poble ha de decidir quin és, quin futur vol, i nosaltres, per un costat, posem aquest factor, aquest element, de que el poble pugui decidir el que vol, i, arribat el moment, davant d'aquesta pregunta, doncs, posem el que creiem que seria la nostra resposta, que és una reforma de la Constitució i un estat federal, que és allò que diem sempre, la llibertat del poble, o sigui, la unió dels pobles és la seva llibertat, o la pròpia llibertat del poble, la que el porta a decidir, i això ho fonamenta en el propi dret a decidir, valgui la redundància. El que passa que ens situem en una proposta de pregunta i consulta que no és acordada, d'entrada ja entrem per la totalitat de tots els grups polítics de Catalunya que defensem el dret a decidir, el PSC, d'alguna manera el que volem és visualitzar això, nosaltres defensem el dret a decidir, però no estem d'acord de la manera que es vol fer aquesta consulta. Estem d'acord amb la consulta, tant de bo la poguéssim fer la setmana que ve, vull dir, però no creiem que aquesta manera, com així serà, serà un viatge en va, de fer una pregunta, o dues en aquest cas, no és una pregunta, dues, decidides amb tres partits, saltant-se aquella comissió de treball que hi ha al Parlament, on nosaltres el PSC hi som, per treballar precisament quines són les maneres per avançar en aquest sentit, saltant-se aquesta comissió i sortint allà amb una data i dues preguntes sota el braç,
utilitzant aquest 150.2, que sí, que és una eina legal, però que necessita d'un acord polític. I si no hi ha aquest acord polític, això no és legal. I així serà, perquè no hi haurà aquest acord polític, perquè això cal d'un diàleg, cal d'un consens, i tot es veu que això no existeix. Llavors el que diem nosaltres és, escolta, fem servir aquesta comissió, continuem aquells treballs en aquest aspecte, i busquem vies de diàleg, diàleg, parlem. L'altre dia em va sorprendre el senyor Mas, en una entrevista en un canal que tenia un cara a cara amb el Felipe González, que deia que no tenia ni el telèfon del president Rajoy. Home, jo com a català em sap greu que el president del meu país digui que no té el telèfon del president, diguem-ne, de l'estat espanyol, perquè d'alguna manera vol dir que aquest diàleg no existeix. Una altra cosa és que m'hagués sortit el president i hagués dit no, escolti, si jo he parlat 25 vegades amb el senyor Rajoy i m'està dient que això del 150.2 no arribarà o que no vol saber res de la consulta. Bueno, en tot cas, tornem aquesta resposta al Parlament, la posem a la comissió i continuem treballant. En definitiva, nosaltres ens situem que sí al dret a decidir, volem la consulta, que quedi clar, legal i acordada, el que no volem són viatges a mà, en va, camins sense retorn, i que, com tots sabem, miri, l'altre dia, i ho deia jo en el ple, de que aquesta consulta, doncs, cada vegada, hi ha molta gent que ho diu en privat que no es farà, però és que ja al cap de setmana les declaracions de molts polítics, entre d'ells del president Mas, ja, diguem-ne, ja defugia una mica, deia, bueno, escolti, i en el propi cara a cara amb en Felipe González, deia, escolti, bueno, si no la fem d'aquesta manera, escolti, la farem d'una altra i quan tinguem el resultat, allò que hagin dit els catalans, ho portarem a Madrid a negociar. Els catalans hauran parlat allò que uns determinats partits creuen que han de preguntar i de respondre i negociaran sota un prisma que no és el de la totalitat del poble català. Nosaltres defensem un consens total i al camí hi ha una comissió d'estudi, hi ha un manifest Rigol, que en el seu moment també... Miri, hi ha una curiositat en aquest procés, que és com si l'esport favorit de Catalunya fos anar, diguem-ne, contra el socialisme. Perquè quan s'aprova el manifest Rigol, al cap de 5 minuts en el Parlament, surt un altre manifest, diguem-ne, que és el famós pacte nacional, més radical, perquè, esclar, allà hi érem. Oi, sembla ser que no agradàvem qui fóssim. Escolta, traiem un altre a veure si no hi sou. El traiem, evidentment, a nosaltres ens agrada jugar clar, que no, aquesta... i no hi som. Clar, perquè es busca aquesta controvèrsia. Un dels grans reptes d'aquest procés és, diguem-ne, destruir el socialisme, i perquè tenim una prova aquí, com podem tenir la prova amb el fet de que se salti la comissió d'estudi del propi Parlament i es vagi directament amb un quarto de reixa, quatre partits sense consultar les seves bases i decideixin quines són les dues preguntes i quina és la data de la... Però en gran part aquesta pregunta encadenada es va triar per tal de poder incloure el PSC. Però sense consultar el PSC. Escolti, jo puc pensar per vostè, no? Jo no puc pensar per vostè. Jo si vull incloure li preguntaré quina ha de ser la pregunta que vostè se sent inclòs. No puc preveure en quina és la pregunta. És més, es parla de federalisme. En cap moment surt la paraula federalisme, surt la paraula independència. Si vol incloure el PSC, que en aquesta consulta surti la paraula federalisme. O sigui, perquè el sí no, el sí sí, de vegades ja veurem com surten els números i si barrejar cigrons amb peres, quin serà el resultat. No? Uh-huh. Que no hi haurà aquest resultat, repeteixo, no hi haurà aquest resultat de forma, diguem-ne, normal, de forma allò que diu la paraula, referendada, no? Perquè d'alguna manera, legal i acordada, per tenir la consulta, aquest no és el camí. Senyora Vigués, des del PSC s'ha acusat a CiU i Iniciativa d'haver plantejat aquesta moció una mica buscant divisions entre les files socialistes. Què hi ha de dir vostè amb això? A veure, jo he de dir, primer de tot, vull dir, suposo que al llarg del debat doncs ja anirem tenint l'entrellat de les diferents argumentacions, que miri que m'esforço, senyor Aguado, però no l'entenc, li dic de veritat. I m'he tornat a revisar doncs la seva intervenció en el ple per veure aviam què és el que trobava, però no l'entenc. Miri, i nosaltres pensem que en el darrer ple del municipal doncs de dijous passat a Terrassa vam assistir a un fet molt esperançador. Resulta que el pacte terrassenc pel dret a decidir, que és una plataforma que engloba a més de 70 entitats en aquests moments locals, de molts diferents àmbits, es personava en el lloc de màxima representativitat democràtica doncs que podem tenir els ciutadans i ciutadanes des del punt de vista de la proximitat, per demanar dues coses. Una era que el consistori fes pedagogia a favor del dret a decidir, que aquesta era una proposta que havíem aprovat ja en un ple del mes de setembre del 2013, aquesta una qüestió, i una altra qüestió, que els grups polítics municipals amb representació en l'Ajuntament ens adhéssim al pacte.
Vull dir que les entitats adherides al pacte són molt diverses, són entitats de diferents espectres de la vida associativa, doncs locals, que parteixen de la defensa del que és la nostra realitat, del que és la nació catalana, del que és el dret a decidir, i l'encaix, intentant buscar l'encaix amb la resta de nacions, amb l'estat espanyol, també amb Europa. Són entitats que fomenten la democràcia des del punt de vista, doncs, de les seves arrels, no? La democràcia participativa. Vull dir també que l'alcalde Ballart va donar una resposta institucional que nosaltres vam valorar molt positivament. Una proposta enèrgica, una proposta valenta, genèrica, sí, però de decidida de defensar el dret a decidir del poble de Catalunya. Ens va agradar la seva intervenció i és just, doncs, que ho diem. Semblava, doncs, que es donava plena satisfacció a la demanda, en les dues qüestions, doncs, que plantejaven la plataforma, el pacte terrasseny. Demanaven fer el mateix que es farà el dia 18 de setembre, es farà a Escòcia. I això, doncs, va semblar que anava, doncs, endavant. Però va ser una llàstima. Va ser una llàstima. Perquè al cap de... Per tot el que va venir a continuació. Perquè per part del PSC va ser una cerimònia de confusió tal com ens té acostumats el PSC amb aquest tema. Senyor Guado, de veritat, és que no l'entenc. Home, ja els agrada que sigui així, ja els agrada, ja ho fan tot el possible perquè sigui així. La proposta ara en genera encara, doncs, gran perplexitat. La proposta que vostè feia no porta res de nou. És una proposta, doncs, en passat, és una proposta que dos mesos enrere, doncs, hagués estat molt bé que l'haguessin portat, jo ojalà l'haguessin portat, però ara les coses han avançat. Al Parlament de Catalunya hi ha hagut una majoria en la que, doncs, vostès no hi han volgut ser, com el PP tampoc hi ha volgut ser, doncs, en la que, doncs, ja s'ha configurat una data, una pregunta prou inclusiva, com perquè vostès s'hi poguessin sentir còmodes, i a partir d'aquí, doncs, esclar, els acords que vostès presentaven, doncs, ja estaven fets. Gràcies per la diferència, això, amb tot i això... Em sentim còmodes amb una pregunta que fan vostès. Amb tot i això, senyor Guado, doncs, nosaltres vam fer un exercici de trobar-nos-hi bé, d'intentar trobar-nos-hi bé, doncs, amb la seva proposta. Nosaltres el que no podem entendre és que vostès fonamentin el seu no, i després a la que presentàvem, doncs, Iniciativa, i presentàvem, doncs, Convergència i Unió, que no era res més que demanar el recolzament en l'acord que es havia donat en el Parlament de Catalunya, que és demanar a l'Estat espanyol la delegació a la Generalitat de Catalunya de la potestat per autoritzar, convocar i celebrar un referèndum sobre el futur polític de Catalunya, en els termes i les dates acordats pel propi Parlament, que és la via 150.2, que és una via absolutament legal, absolutament legal. Absolutament legal. Doncs no vam entendre el seu no. Per què el no? Per què des de casa vostès ens diuen el no? Que si un cas ja ens diran, doncs, des de fora. Bueno, nosaltres podem entendre que aquesta via generi dubtes. Sí que ho podem entendre. Però pensem que és el primer pas que cal fer legal per aconseguir un referèndum legal i consultiu. Es poden expressar dubtes, però votar en contra com vostès van fer... Vostès van votar a favor quan es va fer el debat de l'Estatut de Catalunya l'any 2005, precisament en aquest punt. Els agrada barrejar les coses. No, senyor Guado, deixi'm que intento fer-li una argumentació serena i didàctica de com nosaltres veiem la situació. El PP, un no rotund a la consulta, però això ja ho sabem del primer dia. El PSC, vostès ens estan dient, en resum, i m'agradaria que tinguéssim tots temps de poder-nos expressar, només acabaré dient, vostès el que diuen és només podem decidir si ens deixen decidir, si ens donen permís. I això no ho entenem. Senyor Turmo, a vegades des de les files del Partit Popular sembla que es vulgui presentar aquesta consulta com una idea forassenyada d'un govern radicalitzat, però en el fons és un mandat del Parlament de Catalunya. Com s'entén aquesta posició del Partit Popular? No, la posició del Partit Popular és de defensa de la legalitat, amb independència de quins grups puguin estar al darrere d'un plantejament. Quan una qüestió planteja trencar les regles del joc, les regles democràtiques de les que ens hem dotat, o la legalitat vigent, doncs indubtablement el Partit Popular, com a partit democràtic i compromès amb els principis democràtics, es posarà al front i la seva resposta serà d'un no, un no rotund, com deia la senyora Vigués, a una consulta que és il·legal i que ja el president del govern espanyol, doncs, ha manifestat que indubtablement, perquè és il·legal, doncs no es durà a terme. El que sí que ens preocupa és el monotema, ja podem
plantejar-lo, enfocar-lo de diferents maneres, del suposat dret a decidir en els termes que està plantejat, de la il·legal consulta, etc. Quan a Terrassa doncs, són moltes les problemàtiques que tenim i no és el primer cop que és objecte de debat en el ple. És que és creu una que aquest qüestió... tipus de temes no s'haurien de tractar en un ple municipal. En un ple municipal, no. És una qüestió, a més, reiterativa, repetitiva, insistent, que respon a interessos de partits. Les pròpies intervencions del senyor Aguado, la senyora Vigués, ho demostren. Des d'una banda, doncs, volen com incomodar el Partit Socialista amb aquestes posicions i el Partit Socialista, que ja és una herència que porta d'una indefinició respecte al seu concepte, al seu model, al seu plantejament sobre el model territorial d'Espanya i un complex doncs, de parlar d'Espanya i de defensar la unitat d'Espanya doncs, que els fa també, doncs, segons com, plantejar aquest tipus de propostes doncs, com per contentar uns determinats sectors que entenen que hi ha en el seu partit. I ens passem doncs, una bona part del ple, juntament amb altres propostes que no eren sobre qüestions que es puguin decidir a un Ajuntament de Terrassa, parlant de temes que no són de competència municipal o que no té una incidència directa al que és la ciutat de Terrassa com a àmbit territorial terrassenc. Altra qüestió és que, evidentment, podem parlar de tot. Podem parlar de dret internacional, podem parlar de la Carta de les Nacions Unides, podem parlar del que es consideri. Però nosaltres pensem que en un ple municipal, que és la màxima expressió de la democràcia local, com feia referència la senyora Vigués, doncs el que es tracta, el que entenem que la nostra responsabilitat com a regidors doncs és debatre i treballar doncs, per resoldre les problemàtiques de la ciutat de Terrassa, que són moltes. I en aquest sentit, bueno, vostè feia referència, amb aquest breu resum del ple municipal, tota una altra sèrie de qüestions, per nosaltres molt més importants que aquest debat, perquè aquest debat és que, a més, ja es du a terme a nivell televisiu, a nivell del Parlament, a tots els àmbits. I, a més, en el ple de Terrassa ja s'ha dut a terme diverses vegades, a partir de propostes que han anat presentant doncs, tant el grup municipal de Convergència i Unió com el PSC, que responen doncs, a aquesta estratègia de partit, en certa manera, de donar resposta a les directrius de les seves estructures polítiques, a sumar punts de cara també a les seves formacions polítiques i que il·lustren, en definitiva, el que ja és famós i que molesta que ho comentem, el síndrome del diputat doncs, que a vegades determina les accions o les propostes de la resta de grups municipals, no en el cas del grup municipal del Partit Popular. Però en aquest ple es van tractar qüestions molt importants, com reclamar la gratuïtat del peatge de les Fonts, que això té una incidència directa a Terrassa i pels terrassencs, o de reclamar una millora de recursos per part de bombers de Terrassa o en l'àmbit sanitari terrassenc. Aquestes sí que són qüestions en les que nosaltres, en aquest sentit, doncs, ens vam pronunciar i que amb les decisions que es prenguin i actuacions que vinguin després doncs, suposaran una millora per la ciutadania de Terrassa. Les altres propostes, doncs, insisteixo, responen a aquesta significació política que volen dur a terme, s'han de justificar davant de les seves estructures i, a més, es produeix una situació que va ser esperpèntica, absolutament esperpèntica, que haguessin dues propostes que, en definitiva, tractaven del mateix i que es tinguessin que produir dos debats diferenciats en quant a estructura de debat, més potser objecte tot d'un mateix debat, i votar diferenciadament les propostes, pels qui els interessa doncs, de cara als mitjans i els seus aparells polítics doncs, demostrar quan presentat, etc. Però no, van tenir que ser dos debats diferenciats, amb el que va suposar, evidentment, de duració del ple, sense tractar de temes de terrassencs, i sobretot en aquest cas, penso que aquí el PSC, a nivell tant de Catalunya, però més a nivell de Terrassa, està caient doncs, amb un parany tant per part dels rupturistes com de les seves d'algun sector intern, que jo personalment, són qüestions internes d'un altre partit, jo penso que tenen un problema seriós a nivell intern, però que a més confonen l'orientació, perquè jo crec que, penso, és una opinió subjectiva i personal, que la majoria del votant de PSC no estaria alineat amb les tesis o posicions rupturistes o secessionistes, que en definitiva és la proposta que va presentar el PSC. És una proposta còmplice del rupturisme i llavors, per tant, davant aquest tipus de propostes que són d'àmbit suprem municipal, nosaltres som coherents, no entrem en el debat, per tant, no entrem a facilitar doncs, aquesta escenificació, aquesta teatralitat política que volen donar i que, a més, suposa destinar temps d'un ple municipal que està per decidir i resoldre temes de problemes dels terrassencs a aquest tipus de debats que són innecessaris a nivell d'un ple municipal i ens limitem a expressar doncs, el sentit del nostre vot i les motivacions del nostre vot. La principal, evidentment, per votar en compte és que és il·legal la consulta que es planteja. I en aquest sentit, nosaltres defensem la Constitució espanyola, defensem una Catalunya-Espanya, una Espanya amb Catalunya, ens sentim orgullosos de ser catalans i, per tant, espanyols, i qualsevol proposta secessionista o rupturista, tant les que presenten des de Convergència i Unió com, en aquest cas, les còmplices, perquè, en definitiva, els hi fan el joc del PSC, doncs tindran un no frontal
per part del Partit Popular per compromís democràtic. Senyor Manel Pérez, com es valora des d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa aquest ple de l'altre dia i en concret el resultat sobre les dues propostes entorn del dret a decidir? Jo crec que jo ho vaig expressar en el propi ple, no? Una llàstima que el Partit Socialista doncs, no s'afegís a votar, no?, els acords que plantejava la segona proposta, que a la cap i a la fi el que estava plantejant és donar suport a un acord pres majoritàriament en el Parlament de Catalunya. Un acord que en el fons estava situant diàleg entre els governs, un acord que estava situant les vies legals, la via legal, entre d'altres una via legal, per arribar a una expressió de la voluntat d'un país en relació a un conflicte polític que existeix. I a mi m'ha semblat escoltar, al marge de la intervenció del senyor Turmo, que deia això només els interessa als seus partits per quedar bé amb les seves estructures de partit. M'ha semblat escoltar això. No, perdoni. Sí, aquest és un tema de país on majoritàriament, jo crec que hi ha una majoria molt transversal en el conjunt de Catalunya que està farta de l'statu quo que estem vivint. A nivell institucional, a nivell de la pròpia Constitució i a nivell del propi Estatut, expressada en infinitats de mobilitzacions del caire que sigui. I a més, expressada, i en concret a Terrassa, al voltant d'una plataforma que està reclamant o reivindicant un fet, sí, reivindicant una expressió democràtica, que és votar davant d'un conflicte polític i, per tant, quina ha de ser la futura relació que ha de mantenir Catalunya en relació al conjunt de l'Estat. Una plataforma que, com molt bé deia la senyora Vigués abans, doncs, aglutina 70 entitats, partits polítics, alguns dels que estem en aquesta taula, ja fa temps que la van signar, aquesta plataforma, d'altres, que a mi em consti, encara no. Per tant, jo no sé on està la por, això. Jo no sé doncs, qui té el problema aquí, perquè hi ha una por a un referèndum, a una consulta, a una de les millors expressions de la democràcia. No ho sé, o sigui, per tant, aquests són d'alguna manera els meus dubtes. Acordada, inclusiva. O sigui, aquí també a vegades es fa una lectura, jo crec que malintencionada. La consulta al dret a decidir no comporta directament una forma de relació o una altra. El que estem dient és que el dret a decidir vol dir independència. És un estadi previ, diguem. On ho diu. És que el dret a decidir vol dir federalisme. On ho diu. O sigui, el dret a decidir és consultar a la ciutadania quin tipus de relació vol amb el conjunt. I el senyor Aguado doncs, ha expressat la seva opció, que és una. Que no contempla la pregunta. No. I d'altres expressaran unes altres. Per tant, aquí hi ha gent que s'ha exclòs segurament del propi procés. Legal, en el marc de la Constitució, l'article 150.2, legal. Una altra qüestió és que hi hagi voluntat política. Aquest és el tema. Una altra qüestió és que hi hagi voluntat política o una altra qüestió és que algú estigui negant aquest conflicte polític que existeix. O si no, doncs, escoltin, analitzin, mirin els vídeos de les últimes mobilitzacions en aquest país. Però que, a més, ja comença molt abans, quan el president Maragall intenta fer la reforma estatutària. Quan hi ha un tribunal constitucional el 2010, que es liquida, que es carrega una expressió popular, un referèndum avalant... Sí, home, jo crec que aquí hi ha diferents expressions d'allò que ara està molt de moda en boca d'alguns, de radicalitat... I de què? La Constitució espanyola? Democràtica. Però escolti'm, hi ha o no hi ha reconegut el recurs legal... Aquí s'estan esgotant totes les vies. Reformen la Constitució, però no tenen majories. Article 152 de la Constitució. No fa falta reformar-la, I tant que sí. No fa falta, no, que sí. Està. La sobirania és del poble espanyol. No fa falta, no de Catalunya. La sobirania recau al poble espanyol. La possibilitat d'una expressió popular. O sigui, la pregunta és, de què es té por? On està el problema? Que la gent decideixi, que les persones votin. Perquè jo crec que sí que hi ha un conflicte en aquest sentit. Acordada. Home, a mi em sembla que si es nega qualsevol possibilitat d'iniciativa política
perquè no hi ha l'acord previ. És a dir, com que vostès entre els governs han d'acordar, però hi ha un que no vol escoltar, no només no vol escoltar, que nega, sinó que munta una convenció aquí a Catalunya amb un to, home, de gens diàleg. O declaracions de la pròpia presidenta del Partit Popular la setmana passada. Deien... No, perdoni. Oferta de diàleg amb tot allò que sigui legal. Deien diàleg. Tot allò que sigui legal, que estigui dins del marc de la legalitat. El Parlament de Catalunya li ha situat... És que hi ha una democràcia, les regles del joc. Perdoni, negui'm... És que se la salten, jurista, se la volen saltar. Vostè és jurista, és la seva professió. Negui'm que no és possible el marc legal... en l'article... S'ha de reformar la Constitució espanyola. Si I no tenen la majoria suficient per reformar-la. Política, però si en tot cas... Si la sobirania recau en el poble espanyol, ha de ser tot el poble espanyol en tot cas. Pregunti-ho als escocesos, quin procés seguiran no hi ha Constitució escrita al Regne Unit. No hi ha Constitució escrita al Regne Unit. Clar, siguem serios, les coses com els arguments que d'alguna manera estan dient, home, jo crec que no els hi ajuden. Primer perquè estan negant una de les expressions més democràtiques, que és el dret a la consulta, el dret que un pugui decidir quin tipus de relació. Segons que estan negant un conflicte que existeix, i si no pregunti als milers de persones que estaven a la via o que estaven allò encerclant la caixa a l'anterior 11 de setembre. I els que no estaven? Perdoni, van tenir... No. Miri, ara li busco l'altra cara. Van muntar o no van muntar a l'octubre una manifestació? Clar! I cada cop són més gent. També és veritat. Llavors jo li torno la pregunta, i els que no hi eren? Evidentment, hi ha opinions diferenciades. Doncs votem. Ja està. És que es vota cada cop que hi ha eleccions. Cada cop que hi ha eleccions. Us demano intervencions més breus de cara a fer un debat més viu. Senyor Aguado. Un recorregut. Perquè, clar, potser hem dedicat massa temps a discutir el moment i el que podem hem d'explicar una mica l'històric i ens portarà el perquè de tot plegat. El Partit Socialista és un partit federalista des del seu inici, catalanista, federalista, i defensa el dret a decidir des del moment que neix. No sé els altres partits que ara donen lliçons si en el seu congrés fundacional ho contemplaven així. Ahir llegia unes declaracions del senyor Mas de l'any 2002 que defensava, que rebutjava la independència, que era involutiva, i fins i tot no parlava ni de federalisme, sinó que pensava que el rei li estava molt bé i que potenciant una mica les comunitats autònomes la cosa serà clara. Nosaltres hem sigut coherents sempre en aquest sentit. I en aquest sentit, doncs, com s'apuntaven aquí, doncs el president Maragall, amb 23 anys de govern Pujol-Convergència, no es va tocar l'Estatut, nosaltres vam voler donar aquest pas endavant amb la reforma de l'Estatut. Reforma de l'Estatut que va ser rebutjada pel Tribunal Constitucional, que va portar el nostre president Montilla, a PSC, reafirmar-nos amb aquella famosa frase «Som una nació, tenim dret a decidir». No, recordem que això fa ni 4 anys que un president socialista encapçalava aquesta pancarta amb aquest nom «Som una nació, tenim dret a decidir». I com que som un partit demòcrata, que no hem renunciat mai a allò que defensàvem, el federalisme, ni avançar en aquest sentit, ni el catalanisme polític, ens creiem la democràcia. I en un Consell Nacional, que dintre del nostre propi partit, que és el màxim òrgan entre congressos, debatent el tema del dret a decidir de forma transparent, ens reafirmem amb el dret a decidir, i el que decidim és no entrar en el joc que ens està portant Convergència i Unió, Esquerra i Iniciativa pel tema de la consulta. Per què? Perquè tenim, allò de dir, venim com gat escaldat, venim de donar suport a un manifest en Rigol i al cap de 5 minuts et posen un pacte més independentista. Venim de donar suport a una comissió, treballant a una comissió d'estudi al Parlament, i ens porten una pregunta, dues preguntes sota el braç i una data. En aquest sentit pensem, escolteu, no hem de ser, no, les preguntes no ens les han de fer els altres, hem de poder treballar també amb aquelles preguntes, aquella consulta amb la qual nosaltres també la volem i defensem, legal i acordada. Acordada en el sentit que tothom s'hi senti representat en la pregunta i que tothom pugui tenir la resposta a punt. La resposta ja la sabem, fem la pregunta adequada. I després, legal, perquè ens agradi o no, hi ha una legalitat que també han votat democràticament, han tingut dret a votar-la i l'han votat en el seu moment, de tenir els marcs legals que ens contemplen avui en dia. Doncs, i en aquest procés, el Consell Nacional diu, escolteu, per un 83% el partit diu no en qualsevol estratègia política de baixa volada respecte a la consulta i al dret a decidir, nosaltres no entrarem al joc. I així ho expliquem en el Parlament quan arriba la votació. El que passa és que mediàticament ha tingut més ressò. Els 3 vots diferenciats de 3 companys que creien, entrant ja, no entraré aquí, en un tema d'indisciplina, el que es vulgui dir, de propi de partit, que no pas allò que nosaltres manifestava. I el que és absurd i diguem-ne contradictori, que pensem que el que es busca no és solament el fet de defensar el dret a decidir, sinó la divisió entre el socialisme, en aquest cas, ara ja pel terrassenc, és que allò que nosaltres, per majoria
han votat en el Parlament, algú pretengui que votarem diferent en el ple de l'Ajuntament de Terrassa. O sigui, si algú volia inventar-se o crear un díscol entre els regidors socialistes de Terrassa, doncs ha errat en el tret. El senyor Ballart es mostrava més aviat partidari d'haver-se abstingut al Parlament. Perquè una cosa és l'estratègia. Un cop arribat el moment de partit, quan saps que dintre del partit de 20 diputats hi ha un debat, perquè precisament, miri, nosaltres som l'executiva del partit, l'altre dia jo li comentava en una companya, nosaltres, normalment cada 15 dies el Partit Socialista té l'executiva nacional. Nacional, catalana, perquè parlem de Consell Nacional, parlem de Nacional, dic perquè no ens confonguem, no? Per tant, ens diu PSOE, Consell Nacional, Executiva Nacional, catalana, PSC. I l'endemà ja tothom sap el que hem dit, el que ens hem explicat, el que ens hem retret. Jo dic, escolta, portem ja directament un bon retransmissor esportiu, ens ho faci, fem publicitat, passem falques i traiem algun diner. Perquè, escolti, de desavenències han anat tots els partits. A mi ningú farà creure que, escolti, veiem poc el que passa a Unió, amb Convergència, no sé què passa amb Iniciativa, o amb el Partit Popular també, dintre de les seves... perdó, temes, el tema de l'avortament. Però, escolti, el PSC, ja torno a repetir, hi ha aquest esport nacional d'anar en contra del PSC que es magnifica. L'altre dia Convergència feia fora un regidor de Castelldefels. Escolta, hem hagut de llegir una lletra petita en pàgines digitals. Escolta, això ho fem a Camp PSC i són portades tots els diaris. No? Bueno, ens toca viure aquesta cosa. Aquesta, la batalla mediàtica la tenim perduda. Però que no tenim perdut és el sentit comú i la coherència. Nosaltres hem estat federalistes sempre, catalanistes sempre, i volem avançar amb allò que hem dit sempre. I en aquest sentit, el nostre vot en el Parlament, que d'alguna manera el que fem, no farem altra cosa. O és que Convergència o Iniciativa o el propi Partit Popular hagués canviat el seu vot d'allò que va votar el Parlament davant de la mateixa pregunta? Escolti, el que no volem entrar és amb l'estratègia que ens portarà a un viatge en va. I amb una frustració, perquè aquesta consulta, de la manera que l'han pactat aquests quatre... De fet, la CUP també ja es va desmarcar, ja han sigut en tres partits. Pels altres extrems, no? Algú podria dir... Si ens haguéssim abstingut, allò que vostè deia, no? D'alguna manera, el que deia l'alcalde Jordi Ballart era que ell, particularment, en aquell procés concret de gestió del vot del grup socialista al Parlament, potser ell hagués optat, la seva opinió, era per fer una abstenció. Però no parlava del fons, parlava de la forma, que és molt diferent. El que està clar és que un cop s'ha votat, aquell fons, siguem fidels en allò, el que no pot fer... un alcalde amb responsabilitat política, evidentment, ni d'això, és votar diferent. Tot i que el propi partit, marcant la seva catalanitat i la seva pluralitat, com que som un partit, diguem-ne, plural en l'aspecte identitari, s'ha donat llibertat a molts ajuntaments. La tenim, o sigui, a mi em fa gràcia quan es comenta, és que ha sortit el llàtigo... I el fuet, perdó. El fuet. De la direcció, imposant unes tesis. Escolti, teníem llibertat i es va veient que diferents ajuntaments voten el que voten. Nosaltres, amb coherència, doncs, hem aplicat el nostre sentit de responsabilitat. I és així. Ara, no barregem que amb el tema del dret a decidir. Escolti, si portem el... Que, per cert, és el PSC qui va portar el dret a decidir a votar-lo a l'Ajuntament. Que el fet de que en el temps encara el PSC s'hagi adherit o no, escolti, això és un procés que no podem fer d'avui per demà. És un debat molt extens, que en política els tempos s'han de saber gestionar molt bé, perquè en definitiva l'objectiu que compartim tots, excepte el PP, és que volem el dret a decidir. Altra cosa és que algú interessadament barregi el dret a decidir amb el fet del dret a decidir sí, pel tema d'independència, i altre vulgui el dret a decidir, diguem-ne, per la màxima amplitud. I si volem decidir, podem decidir entre tres preguntes. Independència, federalisme o tal com estem. Això donarà llibertat. I les enquestes diuen que si a la ciutadania se li fan aquestes preguntes, precisament la que guanya és la tercera via. La federal, la que es pot anar negociant, o confederal. I això sembla ser que hi hagi pressa, diguem-ne, perquè no sigui així. No, però senyora... Senyora Vigués, després... altres torns de paraula. Però és que seguim el torn. Després ja. Bueno, no ho sé, en tot cas, seria un debat tan educat que... És que som educats, però és que el senyor Guado no per parlar més estona té més raó. No cal que seguim l'ordre establert. Però us demano això sí, intervencions més breus, sisplau. Doncs molt greu, perquè el que deia, no per parlar més estona, doncs es té més raó i es poden exposar millor els arguments. El que deia el senyor Turmo, el contesto, en referència al tema de la democràcia i la sobirania del poble espanyol. Resulta que miri quina és la seva democràcia. Per votar sobre el futur de Catalunya no ho poden fer els catalans.
han de ser tots els espanyols. En canvi, per decidir quina és la llengua d'una aula, un sol nen, que demani en castellà, s'ha d'aplicar a tots. Això és democràcia? En quant al senyor... Castellà és una llengua oficial aquí a Catalunya. En quant al senyor... Castellà és una llengua oficial aquí a Catalunya. Ara jo, senyor Aguado. Ara jo. El problema és que no volen complir, no volen complir les resolucions dels tribunals. A veure, en el senyor Aguado també. S'equivoquen, penso de veritat, i els dic amb tota sinceritat, de bon principi de no reconèixer el que està passant a Catalunya. El 80% de les persones de les enquestes demanen votar. Jo no sé per què els hi fa por votar. Volen fer la consulta. Què han de fer els polítics? Però, escolti, vostè, no, senyor, què vol dir? No, senyor Aguado, que no. Senyor Aguado, què vol dir que ens fa por votar quan defensem el senyor dret Aguado, de decidir? Senyor Aguado, senyor Aguado, senyor Aguado, continuo. Què han de fer els polítics? Generar els instruments perquè això sigui possible. Generar els instruments perquè estigui impossible. Però s'equivoquen quan pensen que aquest procés és un procés que obeeix estructures, manipulacions, arquitectures de partit. No és això, senyor Aguado, no és això, senyor Turmo. No és un invent del partit de l'Estelada com ens ha batejat el senyor Turmo sovint en el ple. No és una escenificació, no és una teatralitat política, com deia ara el senyor Aguado. És un procés popular, crescut amb humilitat, de manera lenta, de manera imparable, que s'ha anat fent molt potent, molt sòlid, doncs molt sòlid, respecte. Tot liderat per la societat civil. Tot liderat. Els polítics ni el lideren ni el dominen, senyor Aguado, ni el lideren ni el dominen. És el poble qui marca. És la societat. La societat no vol ser més espectadora dels processos. I això li va tant a la manifestació del 2011, la manifestació del 2012, la Via Catalana. Aquí hi havia aturats, aquí hi havia gent que pateixen les retallades, aquí hi ha gent que el que estan dient és que prou, que s'ha acabat, que aquest encaix no funciona. Hi ha gent que vol la independència. I en quant al posicionament... No confonguis. Senyor Aguado, no estic encara. Jo l'he escoltat. En quant al posicionament de Convergència Democràtica, s'han esgotat tots els passos. Escolti'm, més dialogant que s'ha acusat en el govern Pujol, recurs contra l'Estatut, el pacte fiscal cop de porta, la llei Wert, la llei d'administració local, actituds prepotents, autoritàries envers Catalunya, no voler fer públiques les balances fiscals fa 4 dies, amenaces, escolti, que és que no, quin és el camí que ens queda? Votem i que la gent decidim què és el que, què és el que volem que sigui el nostre futur i com volem estructurar aquestes relacions. No és lògic que aquest país, que aquest nostre poble estigui patint de la manera que està patint. I què ens trobem a l'altra banda? El no al tot. Escolti, el mateix senyor Rubalcaba que ha dit que n'hi ha a hablar del peluquín. Molt bé. Li tocaria al senyor Turmo, hi havia una paraula demanada. Bueno, per seguir els torns. Doncs seguim el torn i després, senyor. El que passa són diverses qüestions. Jo una primera, bueno, m'ha semblat bastant o molt greu el que ha expressat la senyora Vigués, i més tenint en compte que hi ha resolucions dels tribunals en relació al tema del castellà a les escoles, que llavors ja anuncien que no pensen complir, no? Sí, sí, els nens se'ls atén individualment. Aquí es veu quina és la posició de Convergència i Unió. Un absolut distanciament al que és l'ordenament jurídic, però hem d'oblidar que el castellà és una llengua oficial aquí a Catalunya i que els pares també tenen els seus drets a escollir quina ensenyança va pels seus fills. Els pares sí, obligar tota la classe, no, o tota l'escola. Nosaltres defensem un model trilingüe de català, castellà i anglès. Una precisió al senyor Aguado, no es va refusar l'Estatut. El Tribunal Constitucional, amb la seva sentència, el que va fer és constitucional l'Estatut, el declarar inconstitucional aquelles parts que eren inconstitucionals, però l'Estatut no va ser refusat pel Tribunal Constitucional. No va ser refusat. Van ser declarats inconstitucionals alguns dels seus preceptes o continguts. La voluntat d'un poble expressada en un referèndum. Aquí la qüestió és, en relació al PSC, i aniré per parts. Jo, des de la nostra formació, és lamentar la posició que tenen, perquè estem en un moment, malauradament, no estem en un moment que no hi ha... Em fa gràcia perquè per segons sí som unionistes, per segons sí som independentistes. No, i és difícil entendre'ls, eh? No he dit que siguin independentistes, dic que els estan fent el joc al bloc rupturista. Estem en una situació en què hi ha dos blocs. Hi ha qui vol trencar amb Espanya, i està trencant en aquests moments Catalunya, i qui no vol trencar amb Espanya. I jo penso, particularment, i el Partit Popular, que el PSC no vol trencar amb Espanya. Té un altre plantejament, un altre model, vostè ha fet referència al federalisme. Quan nosaltres parlem que la majoria de catalans estan en contra de trencar amb Espanya, doncs indubtablement estem pensant en tots aquells posicionaments que volen seguir formant part d'Espanya de maneres diferents. Una pot ser el federalisme, que nosaltres no compartim, a més el model de les autonomies ha demostrat doncs, que es tenen més competències que molts estats federals, però en tot cas el problema que jo penso que té el PSC és aquesta indefinició que no es clarifica. En aquests moments no hi ha grisos, hi ha qui vol trencar i qui no vol trencar. Vostès no volen trencar, doncs els que no volem trencar i
aquí sí que els demanem un esforç, un pas, valentia al PSC. Els que no volen trencar amb Espanya, els que no volem trencar amb Espanya, hem d'estar junts i plegats, front als rupturistes, front als rupturistes. I per això, quan han tingut algun pas, algun per part del seu líder, el senyor Pere Navarro, en aquesta direcció, han sortit aquests moviments interns que llavors el que fan és posar en certa manera doncs, un obstacle a aquest camí per estar amb el bloc, en definitiva, dels que defensem l'ordenament jurídic. Però segons quines posicions que han defensat els grans dirigents del Partit Popular, sembla que siguin una fàbrica d'independentistes, senyor Turmo. No, això és un... l'instrument que utilitzen des d'un punt de vista mediàtic el bloc rupturista, estan dient no. És que, imagini si és perversa l'afirmació, els que defensen la legalitat generen independentistes. No, no és així. I la prova està quan ara el senyor Pérez abans feia referència, parlava del que volia la majoria de Terrassa. Bé, la proposta que van presentar vostès en Convergència i Unió, que és la proposta estrictament secessionista, va ser refusada democràticament en el ple. De quina majoria parla Terrassa? Per tant, estarien dient que Terrassa, la majoria, ha estat precisament no rupturista. Simplifica vostè dit, molt el concepte de democràcia que esteu vostè. Són vostès els que simplifiquen amb tot. I nosaltres no estem en contra, abans deia que el dret a decidir conceptualment, molt. Jurídicament com plantegen respecte a aquesta qüestió, no existeix com a tal, es decideix cada cop que es vota, cada cop que hi ha una elecció municipal, europees... Però si portem més de 40, els catalans portem més de 40 vegades, recordo que deia la nostra presidenta, votant, s'està votant cada cop que hi ha eleccions. El que passa que aquí hi ha uns interessos partidistes al darrere, que en el seu moment hi ha uns interessos partidistes, que es mostren al seu moment quan el senyor Mas doncs, convoca anticipadament a eleccions autonòmiques pensant-se que obtindria uns resultats doncs, extraordinaris de Convergència i Unió i, en certa manera, treuen resultats molt, molt, molt dolents que qualsevol polític en les seves circumstàncies doncs, hagués dimitit a el mateix dia. Hi ha aquests interessos partidistes de Convergència i Unió, amb un PSC doncs, que està en certa manera en una posició doncs, delicada políticament i que determina en definitiva doncs, aquest moviment per part de Convergència i Unió. Després estan altres formacions, Esquerra Republicana, que aquí són coherents, sempre han vingut defensant la independència, però Convergència i Unió feia referència al senyor Aguado, unes declaracions del senyor Mas de l'any 2002 que eren molt, molt contundents i que certament se li haurien de recordar cada dia. I finalment, en relació al senyor Pérez, la Constitució espanyola senyala l'indissolubilitat de la nació espanyola i senyala que la sobirania nacional recau en el poble espanyol. Aquests dos articles són claus. Llavors, tot aquest procés que vostès parlen hauria de partir de modificar aquests articles. Què es necessita per això? Reformar democràcia. Sí. I reformar la Constitució amb una majoria qualificada que no tenen. Per tant, què fan? S'inventen el dret a decidir, s'inventen, sí, des d'un punt de vista polític. No hem somiat la via catalana, No, la democràcia no, el del dret a decidir quan portem anys decidint. I aquesta és la clau. I per molts anys. Vàries cosetes, o sigui, té un concepte una mica feble de lo que és la democràcia, o simple. És a dir, si el que vostè està traslladant que l'expressió democràtica d'un país és votar cada 4 anys i a partir d'aquí delego aquesta responsabilitat en el Parlament, en el Congrés, en els partits polítics, perdoni, jo no coincidint amb aquest concepte de democràcia. No coincidint, perquè en tot cas, miri, el votant del Partit Popular es sentiria d'alguna manera molt defraudat del que escrivia en uns programes electorals i del que està votant la seva gran majoria en el Congrés de Diputats i de Diputades. Per tant, jo crec que s'ho haurien de fer mirar una mica i incorporar allò que realment, des d'una perspectiva molt més àmplia, de prendre part en les decisions, el que representa la democràcia. Diu, la Constitució no dona aquest marge. Escolti, estem plantejant anar més enllà de les enquestes. I tornem. No, anar més enllà de les enquestes. Estem plantejant una consulta justament per veure la voluntat d'un conflicte que existeix i, per tant, de com això s'expressa al poble de Catalunya en la relació que vol mantenir amb el conjunt de l'Estat. Vostè m'està dient no, reformi la Constitució espanyola. I ara me'n vaig al senyor Aguado, amb acord previ. Amb acord previ amb qui? Amb el Partit Popular que ho està negant? Amb les majories democràtiques que es porten les urnes. Per tant, m'està negant els mateixos arguments que m'estava dient.
és que no és possible el tema de la consulta perquè no hi ha un acord previ, per tant, doncs, primer hem d'arribar a aquest acord previ, doncs els mateixos arguments que vostè m'estava dient en relació a la modificació de la Constitució, amb la funció de la reforma de la Constitució, el que jo estic dient és, hi ha instruments per poder-ho fer. Existeixen. El diàleg. Existeixen. Sí, sí, el diàleg, perfecte. El debat i el vot de la ciutadania. Debat, diàleg, vot de la ciutadania. Consulta, referèndum. Aquesta és la màxima expressió, per tant, jo torno a referir. Jo he dit més d'una vegada, no és un pur tràmit, això del referèndum, de la consulta o del dret a decidir. No és un pur tràmit. Seria una de les conquestes democràtiques més importants en els últims anys d'aquest país. Si es fa ben fet. Però és que li estem situant els instruments legal, és el que aprovava el Parlament, és el que aprovava el Parlament, per tant, estan en contra. I ara vaig una mica a l'argument del senyor Turmo. Vot, l'expressió... Sap quants diputats i diputades del Parlament de Catalunya, com a mínim amb els seus programes, amb les últimes eleccions recents, estaven reivindicant i plantejant el dret a decidir sobre 135 escons? 107, una gran majoria, una gran majoria. Sap quants diputats i diputades fora d'aquestes tres abstencions, tres persones del partit del grup socialista, què tal? Una gran majoria també. Home, és un joc de majories o no? Per tant, anem a buscar tal. I després hi ha un altre, els arguments que situava el senyor Aguado. És com si tot hi anés contra el Partit Socialista. Contra... Sí, vostè m'estava donant arguments... Les energies anant contra el Partit Socialista contra el Partit Popular, no, que és el que... Vostè m'estava donant... De... Perdoni. Defensar la legalitat. El Partit Popular és el que està negant el diàleg, etcètera, etcètera. O sigui, i a més fan una... jo crec que una relació que malintencionada és una via que no predetermina cap fórmula, que no nega cap, però que no predetermina cap fórmula. I vostès intencionadament estan dient la voluntat d'expressar, de decidir, de consulta, de referèndum, no està predeterminant cap fórmula. Hi ha una pregunta inclusiva. Hi ha una pregunta inclusiva. Anem a la comissió d'estudi al Parlament, ens tornem a trobar i tornem a replantejar la pregunta. S'han quedat enrederits. És que el país va més enllà. Vostè ha fet un pas per lliure, que és molt diferent. El país va més enllà d'això. Vostè ha fet un pas per lliure no escoltant tot el país, que és molt diferent. I després, un altre argument. M'estan sacralitzant moltíssim la Constitució. I sap quan hi ha molta... Ja no, que la volem reformar. Amb acord previ. Com es va fundar, com es va fer. Tot s'ha de fer amb acords, indubtable. Però hi ha el senyor Pérez. El que no pot ser és que una minoria s'imposi a la majoria, que és el que volen fer vostè. Què està dient? Deixin acabar el senyor Pérez i després... Acabo. Rèpliques molt breus perquè estem tractant. Què està dient la ciutadania àmpliament, allò expressada segurament no a través d'una consulta, sinó a través d'enquestes, el 80%, que vol decidir? Sí, i aquí en aquest 80% estem nosaltres. Doncs materialitzem-ho, tenint els instruments per poder-ho fer, però on hi ha el problema? Senyora Vigués, volia intervenir 30 segons. Una qüestió molt curta, ja no diré res més. Amb el tema de sacralitzar la Constitució, penso que sí. Una mica de mirada històrica ens donaria la visió que des del 1812, la primera Constitució de l'època contemporània, aquesta Constitució que tenim en aquests moments és la Constitució que ha durat més anys, cosa que és absolutament... És que no s'entén. No s'entén. Vol dir que no s'entén. Em preocupa que digui això. És terrible que digui això. Això és garantia de democràcia, de sistema democràtic. Està dient que és la Constitució que durant més anys. Es va fer una circumstància i tant. Però si s'ha reformat la Constitució, ja s'ha reformat. Home, pel que volen sí que la modifica. Ja s'ha reformat. Però dir que li preocupa que duri, que dir que li preocupa que duri és molt greu. I tant, perquè la societat evoluciona. Perquè la societat evoluciona i s'ha d'actualitzar. Perquè no han durat altres constitucions. Perquè no han hagut conflictes. Estan demanant això? No podem estar amb lleis anacròniques. Li dirà qualsevol historiador, això. Només els hi falta la barricada. Només els hi falta la barricada. La majoria del Partit Popular, que ara sacralitza tant la Constitució, en el seu moment no la va votar. I amb les circumstàncies en què va ser elaborada aquesta Constitució, hauríem de posar sobre la taula moltes coses dels condicionants. L'Obama tampoc va votar la Constitució als Estats Units, siguem serios. Jo soc un partit vermell. No passarem el semàfor vermell. En tot cas, el que volem és canviar el semàfor de lloc, perquè he sentit coses aquí d'il·legalitats i coses que no... Les discutirem un altre dia, estem ara ja fora de temps. Realment aquest és un tema molt complex que té moltes derivades. Què ha de prevaldre, la legalitat o la democràcia? És un tema
d'impossibilitat jurídica o de voluntat política. Són múltiples les interpretacions que es poden donar al respecte. Des del debat obert ho anirem seguint amb molta atenció, com d'altra banda és lògic i natural. Gràcies als nostres convidats per acceptar la nostra invitació i gràcies a tots vostès per la seva atenció.